Bon dia, estic en el port de València i així darrere tinc els terrenys on està planificada aquesta ampliació nord que pot resultar tan perillosa per a l'entorn natural tan increïble que tenim així al sud de València, el Saler i l'Albufera. I he vingut així per explicar-vos les mentides que s'estan dient sobre aquesta ampliació nord i per què és important que Compromís duga al Parlament Europeu, a les institucions europees, aquesta aberració. Primera mentida, l'ampliació nord ja s'ha fet. No és cert. Podeu veure que, més o menys, que s'ha fet l'escullera exterior. En efecte, l'escullera exterior s'ha fet, però tot l'aterrament per a fer el moll de contenidors que està previst no s'ha fet. Per tant, l'ampliació no està acabada. Aquesta ampliació tampoc, segona mentida, tampoc serà decisiva per a l'economia valenciana, perquè el que s'està plantejant és una terminal de pas de contenidors. És a dir, que una empresa privada, la Mediterranean Shipping Company, de capital majoritàriament suís, utilitzarà aquesta plataforma per a deixar contenidors i per a que un altre vaixell els agarre i se'ls emporte. No és un espai d'importació i exportació. Ni els importadors ni els exportadors valencians van a utilitzar-la. Per tant, l'impacte en l'economia és mínim. Segona mentida. Tercera mentida. Este projecte ja té una avaluació d'impacte ambiental i ha sigut positiva. Per tant, per què no fer-lo? No és veritat. En el projecte original, aterrar l'interior, que és el que falta per fer, per a convertir-lo en un moll de càrrega i descàrrega, estava previst fer-ho en la zona sud. En canvi, sense que ningú expliqui per què, en el projecte que tenim ara per a ser realitzat, l'aterrament se fa en la zona nord. Perquè ho entengueu, és com si en casa demanareu un permís d'obres per a modificar el bany i finalment modificar-ho la cuina. No val, el permís no val, perquè en la cuina hi ha una eixida de fums, hi ha tota una sèrie de qüestions que no estan en la primera. Les tones i tones de roca, de terra, que s'han d'abocar ahí dins per a fer els molls, no tenen el mateix impacte si s'ubiquen al sud que si s'ubiquen al nord. Per tant, l'estudi d'impacte ambiental no val. Hem de valorar, i ja s'han fet alguns estudis, l'impacte que això tindrà sobre la costa sud valenciana, que ja està molt castigada per el port. I, per tant, no podem acceptar un estudi d'impacte ambiental que se refereix a un projecte que no és el projecte final. Hem de dur aquestes tres mentides al Parlament Europeu i a les institucions europees. Per què? Perquè incomplixen les normes ambientals de la Unió Europea. Sense un estudi d'impacte ambiental adequat al projecte real, no es pot fer una obra com esta que impacta sobre una zona d'especial protecció europea com l'Albufera i el Saler. La Comissió Europea ja ha amonestat a la Generalitat Valenciana per no protegir bé l'Albufera i per no tindre present que aquesta possible obra d'ampliació nord puga encara afectar-la més. És important que Compromís ho faci perquè si no ho fem nosaltres ningú ho farà. I jo me compromet amb vosaltres, si em doneu el vostre suport en les eleccions primàries, a ser la persona que duga al Parlament Europeu aquesta autèntica vergonya, ja que continuo lluitant perquè aquesta ampliació nord no es duga mai a terme.